Sí, com esteu veient, estrenem nou fons. Mireu que cosa més bonica, més preciosa i que de tot. I és que resulta que m'he mudat a València de nou i això ha sigut un dels motius per la meva desaparició en estos mundos de YouTube. Hola Perles, jo soc Fran Surimi i un dia més estic així per pegar-vos la xerrada i tota la mare i el que faig a falta, així que m'acompanyeu. Hi ha una pregunteta per ahí, que sempre va per ahí i sempre està present, i és que quan ensenyes molts vídeos, ensenyes el meu canal, a la gent del meu voltant, o no sé, o algú del meu voltant descobreix el canal, sempre tenen la mateixa pregunta que fer-me, i és la de ¿per què en valencià? I em pregunté jo, si tot el meu contingut fos en castellà, em farien la mateixa pregunta? Em preguntarien, i per què en castellano? Com diria la gran Sílvia, la Mistagles, ho faig en valencià perquè m'és de la figa. Que per cert, ella ja va gravar un vídeo parlant d'aquest mateix tema que us ho deixaré per aquí perquè pugueu punxar i veure el vídeo d'ella parlant també de per què fa contingut en valencià en YouTube. El valencià forma part de la meva identitat i de la meva cultura. Si és que el meu dia a dia és en valencià, per què anava a ser diferent aquí? I sí, és cert que en el meu canal podeu trobar, de moment, 2 vídeos en els que parlo en castellà, i és que en aquests vídeos interactuava amb 2 persones més en les que s'expressaven en castellà, sense més, no hi ha més explicació i no passa res. El més graciós de tot ve quan moltes persones atribueixen el valencià i atribueixen la cultura amb la política, i és que tenim la mania de com es diria? Quan faig algo polític o policifiquem les coses? No sé com es diu aquesta paraula, però de fer-ho tot política, o sigui, de portar-ho tot al terreny de la política. Només puc dir una cosa al respecte de tot això, i és que ni la llengua ni la cultura deurien entendre ni de dretes ni d'esquerres, o sigui, és algo totalment paral·lel a tot això, és algo totalment paral·lel a la política. Durant molts i massa anys, el nostre país, el País Valencià, està representat en castellà. Les nostres festes eren en castellà, la nostra música era en castellà, el nostre art era en castellà, la nostra cultura era en castellà. I era hora de que el canvi arribara per fi i s'apostara més per la nostra llengua, s'apostara més per la nostra cultura i s'apostara més pel poble, en definitiva. I afortunadament s'està tornant a invertir en els mitjans de comunicació en valencià, o sigui, estic super content perquè molt pronte tindrem a punt i podem gaudir de l'entreteniment, de les notícies, d'un contingut de qualitat i en valencià. Si és que la gent vol aquest tipus de contingut, vol un contingut on es parla en valencià, on s'expressa en valencià, on es defenga la cultura i on es lluita per mantenir la llengua viva. Jo ni leche, ni loteria, ni nada. Jo vull Canal 9. Si me iba per la... Jo necessité més encara el Canal 9. I per a tots aquells que us resulta tan estrany que parlen valencià en internet, que faig contingut en valencià, vos dic que parlen valencià perquè aposta per la nostra cultura, aposta per la nostra llengua i aposta per la nostra identitat. Soc una persona que estima el valencià, estima la terra i no sé, i el meu dia a dia és en valencià. Per mi és la meva millor manera d'expressar-me i és la manera en què jo estic còmode, en la manera que jo em sent reflexat i me sent identificat. Però és que penso que no hi ha més misteri al voltant de tot aquest tema. I com jo hi ha més companys que fan vídeos en valencià, que fan continguts aquí en YouTube en valencià, i m'agradaria fer una xicoteta recomanació perquè si no conegueu alguns d'aquestos, que es pugueu conèixer, que entreu als seus canals i que esquadrinyeu bona cosa el seu contingut, perquè la veritat que són molt guais. En primer lloc tenim a la gran Sílvia, a la Mistagles, que ha sigut una font d'inspiració per a mi. Gràcies a ella vas arrencar i vas treure ja per fi aquest canal. La idea d'aquest canal, penso que això ja us ho contaré en un altre vídeo, com va néixer aquest canal, per què Fran Surimi i tota la història. Però una de les principals motivadores a que jo obrir aquest canal, sense ella saber-ho, és Sílvia del canal de Mistagles, així que teniu que entrar, que segur que ja la coneixeu, perquè és la gran youtuber valenciana. Després també teniu el Renau, que el Renau, seguríssim que també el coneixeu tot, perquè és un altre dels mestres de YouTube en valencià i fa produccions super xules, així que si voleu pegar-vos unes rises, teniu el Renau que teniu que veure-lo. També teniu a Carquinyol, que Carquinyol fa vídeos curtets, però que el pixes de risa. Carquinyol és molt gran també, i que fa poc es va passar pel canal i em va deixar un comentari i jo en plan de... Carquinyol m'ha comentat! I després, fa molt poquet, vaig descobrir a una xica que es diu Nerea, que també fa vídeos superbons, també té rius un rato en ella, és una tia super maja, així que també us la recomano que la sigueu, perquè és molt guai. I per últim, vos tinc que recomanar a la revista 310, que seguríssim que la coneixeu i que molts de vosaltres en coneixereu.
gràcies a ells, perquè em van fer un article superxulo que des d'aquí vos tinc que agrair amb tota la meva ànima, que quan ho vaig veure em vaig morir. Doncs ells també tenen el seu raconet així al YouTube i tenen una secció que es diu Els llibres de sènia. Aquesta secció és molt xula, vos la recomano perquè també soc molt fan de sènia, soc molt fan de la seva secció, de la 310, soc molt fan de tot. Ja vegeu que jo soc molt fan de la vida en general. I resulta que en l'últim vídeo que va pujar Sènia, en la seva secció, va fer un book tag i ens va nominar, entre altres, a Sílvia, Mistagles i a mi, per a que feren el nostre propi book tag. Doncs aquí van els meus 5 llibres favorits. Vos ho dic en un ordre, però no feu cas a l'ordre, perquè no és que ni el primer siga el millor ni el quint el pitjor. Memòria d'usos pintats, Rebel·lió en la granja, La taronja mecànica, Todos deberíamos ser feministas, de Chimamanda. Aquest llibre perteneix a una sèrie de llibres, val? Vos dic aquest en concret, perquè va ser el primer que em vaig llegir de Chimamanda i és una puta passada, o sigui que Todos deberíamos ser feministas. I per últim, vos recomano també La societat del miedo. Així que res, Sènia, aquests són els meus 5 llibres, aquest és el meu book tag i vos recomano a tots que entreu al canal de 310 i que vegeu tots els vídeos de Sènia, perquè són molt guais. Bueno, fins així el vídeo d'avui. Vos recordo a tots que em podeu seguir en les meves redes socials. Sabeu que tinc Facebook, tinc Instagram i tinc Twitter. Podeu entrar en contacte amb mi a través de les redes o a través de l'email, que sempre ho teniu per aquí baix també. I res, si vos ha agradat el vídeo, compartiu, vos agradaria enormement. I també, per últim, l'únic que vos dic és que, si voleu, vos subscriu al canal perquè rebreu les notícies dels vídeos que vaig pujant i, no sé, a mi me feu molt feliç. Així que, una abraçada infinita per a tots!